Salut, aranyes! Avui anem a fer un ponxo mixta. I en dic mixta perquè l'estic treballant amb ganxet i amb agulles. De fet, es pot fer tot ell amb ganxet. Mireu, necessitarem un ganxet del número 6, una llana, jo he utilitzat aquesta llana, que és, veieu, que em sembla que se'n diu flamé d'això, que fa prim i gruixut, d'acord? Hi ha trossos més gruixuts i trossos més prims. És d'alpaca. Després necessitaré, si vull fer-ho tot amb ganxet, un ganxet una mica més petit per fer els canalers, però jo dic un ponxo mixta perquè jo els canalers els faré amb agulles. M'agrada més com queden perquè no queden tan gruixuts els canalers i m'agrada més treballar amb les agulles els canalers, però bueno, jo us explicaré com fer-ho de totes les maneres. D'acord, començarem. El primer que he de fer és el canaler del coll. També tinc unes tisores i una agulla, com sempre, El canaler del coll el faré posant 80 punts a les agulles, d'acord? I treballant un dret i un revés, no sé, al voltant d'uns 4 centímetres. Si ho vull fer amb el ganxet del 5 i mig, doncs sabeu que he de fer una cadeneta de, bueno, doncs això, d'uns 4 centímetres o així, el que jo vulgui que del llarg o de l'ample, no sé com dir-ho, del canaler, i llavors a partir d'aquí la primera passada són tot punts baixos, no, perdó, la primera passada són tots punts passats, de fet totes les passades seran punts passats. El que passa és que la primera la punxem en el mig de les cadenetes, veieu? En el centre de la cadeneta punxo el ganxet. Que de fet això ja ho teniu explicat amb d'altres videotutorials, com es fa un canaler, però bueno, jo us ho explico aquí. I us ho ensenyaré a fer amb els dos materials. D'acord, la segona passada i totes les que venen a partir d'ara les farem punxant només la poteta més allunyada de la cadeneta. Pugem amb una cadeneta, amb un punt de cadeneta, i a partir d'aquí sempre anem agafant la poteta més allunyada. Veieu que la cadeneta té aquestes dues potetes? Doncs la que està més cap enfora és la que aniré agafant sempre. I així, bueno, és fer tota la passada d'anada i després tornar i anar treballant sempre així. No sé, a mi els canalers m'agraden més fets amb agulles. Veieu? Torno a agafar la poteta de fora.
Bueno, i veieu que van quedant aquestes com ratlles. Bé, a mi m'agrada més fer-ho amb les agulles circulars. Sabeu que amb agulles el que fem és posar els punts que calgui Ara n'en poso 10 per fer a la mostra, però ja hem dit que serien 80 punts, d'acord? 80 punts que si teniu un cable adequat o si sabeu treballar amb el Magic Loop, feu i els treballeu en circular, i si no, feu un canaler i després el tanqueu amb agulla. Una passada, un punt del dret i un punt del revés. Un punt del dret i un punt del revés. Sí? Punt del dret i un punt del revés. Si fem un canaler, una tira de canaler i després el tanquem amb agulla, doncs bé, ara girem i tornem a començar amb el punt dret perquè hem posat punts parells. Veieu que aquest punt no té panxeta, el començo amb el dret però el passo. I aquest té panxeta vol dir que és un revés. Aquest no té panxeta, és un dret, aquest té panxeta, és un revés. I així anirem fent i aquí les ratlletes ens quedaran verticals perquè ja tenim els 80 punts que són tota la llargada del canaler i el que estem fent és aconseguir l'amplada. Amb el ganxet és al revés, comencem amb l'amplada i hem d'aconseguir la llargada. Bé, la qüestió és que tinguem un canaler, que jo ja el tinc fet, ara us l'ensenyo, un canaler que tingui 80 punts, d'acord? 80 punts i l'ample que desitgeu. Jo l'he fet d'aquest ample, que són aproximadament 4 centímetres. Molt bé, doncs un cop això començarem la passada amb el ganxet del 6. Ara ja comencem a treballar amb el ganxet del 6 tota l'estona, d'acord? Comencem la passada fent tot, o sigui, comencem el ponxo fent tota una passada de punts alts, de tal manera que, a veure, el primer seran 3 cadenetes i a partir d'aquí anirem fent. A la primera passada, cada vegada que arribem al número 16, aquí seria el 2, a cada cadeneta, veieu que aquí dalt hi ha les cadenetes? A cada cadeneta faig un punt alt. I quan arribi al punt número 16, en aquella cadeneta faig 2 punts alts. De manera que quan acabi tota la volta dels 80 punts, hauré incrementat 5 punts en aquesta primera passada. Tres, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 11. 12. 13. 14.
14, 15, i aquí que estic en el punt número 16, faig 2 punts alts a la mateixa cadeneta. Molt bé, i torno a començar. 1. Torno a comptar des del número 1. Així aniré fent tota la volta i en una volta hauré incrementat 5 punts. I 16. Molt bé, tanquem la passada amb un punt passat. Veieu? Ens ha de quedar així, una rodona. Segona passada. Farem punt de xarxa i augmentarem un punt cada 17 punts. Això vol dir que hem de fer un punt alt i una cadeneta. Normalment saltarem un punt i punxarem el següent, d'acord? I aquí serà el punt número 3, perquè la cadeneta és el punt número 2, representa. Sí? Aquest és el 4, saltem aquest punt, aquest és el 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i augmentem cada 17 punts. Per tant, aquí farem el punt número 17, farem la cadeneta i punxarem en el punt immediatament a continuació. Aquí no ens hem saltat cap punt, perquè aquesta cadeneta que hauria d'estar en el punt on hem fet el pilanet o el punt alt, aquesta cadeneta és la d'augment, d'acord? Llavors, aquesta, aquí és l'1, 2, i així cada 17 punts n'haurem d'augmentar un. Igual que abans fèiem cada 16, aquesta vegada és cada 17. I la manera d'augmentar no és fer 2 punts en un mateix punt, sinó que quan fem la cadeneta no ens saltem cap punt. Ui, ara... Bé, ja estic tancant la segona volta. Molt bé. Veieu que com acabo amb 17 punts, doncs aquí tinc l'últim augment. Ara hem començat amb 80 punts, hem augmentat 5 punts a la primera passada de punts alts i 5 punts a la passada de punt de xarxa. Per tant, ara hauríem de tenir 90 punts. Ara farem 2 voltes més de punts alts o pilanets, on incrementarem també 5 punts a cada passada. Per tant, en aquesta incrementàvem cada 16 punts, aquesta cada 17, doncs la que ve a continuació augmentarem cada 18 i a la següent cada 19. I d'aquesta manera tindrem 100 punts per començar les floretes, diguem. Mireu, us ha de quedar un cercle pla, així, que tingui 100 punts. Ja hem fet el canaler de 80 punts, una primera passada de pilanets o punts alts augmentant 5 punts, en tenim 85, una passada de punt de xarxa augmentant 5 punts, 90, i
2 passades més de pilanets o punts alts, augmentant 5 punts a cada passada. Per tant, actualment n'hem de tenir 100. Llavors, ara, la passada següent ja comença el dibuix de la flor. Aquí on estem farem 1, 2, 3 punts de cadeneta i farem en el mateix espai, en el mateix punt d'on surt aquesta cadeneta, començarem un punt alt doble, però que el tancarem, veieu? 1, 2, i ara el tercer el tanco amb les cadenetes d'inici. D'acord? Ara, punt alt doble, en salto 3 cadenetes, a veure si es veu bé. Em salto 1, 2 i 3 cadenetes i punxo a la que fa 4. A veure, veieu, estic aquí, en aquesta, i salto 1, 2 i 3 i punxo a la que fa 4 amb un punt alt doble, però el deixo sense acabar. Torno a agafar punt per fer punt alt doble, 2 vagues i tanco tot junt. A veure, que no he acabat de passar aquesta llana. Ara. I tanco tot junt. Ja tinc les 2 potetes, diguem, de la flor. Ara fem 3 cadenetes i punxem a la part del darrere d'aquí, de la primera, on tinc la primera cadena, a la part del darrere punxo per fer un punt alt. Agafo doble vaga i punxo en el mateix punt on havia fet aquesta segona poteta de la flor. I faig el mateix. Començo un doble punt però no l'acabo, començo un altre doble punt però no l'acabo i ara ho acabo tot junt. Veieu? I m'ha de quedar aquest dibuixet, aquest triangle. Torno 1, 2, 3 i punxo a la 4. Començo un punt doble però no l'acabo. Començo un altre punt doble i ho acabo tot junt. Ara faig 3 cadenetes i un punt alt enganxat aquí a l'esquena de la primera cadeneta. Torno a agafar per fer punt doble i punxo en el mateix forat que abans. Punt doble. Ai. Bueno. I ho acabo tot junt i ja torno a tenir un altre triangle d'aquests. Vinga. Punt doble. 1, 2, 3. Punxo a la 4. No l'acabo. Punt doble. No l'acabo. Ara ho acabo tot junt. Ara 3 cadenetes i un punt alt a l'esquena de la primera cadeneta. Ara doble punt punxat en el mateix espai de la poteta d'abans. Ai, s'ha enganxat la llana. I doble punt, o sigui, 2 punts dobles sense acabar-los i els acabem junts. Tornem a començar. 1, 2, 3, punxo a la 4. Ara se m'ha escapat tot. Doble punt. 1, 2, 3, punxo a la 4. I no acabo el punt. Torno a agafar doble punt, punxo en el mateix lloc, no acabo el punt, ara els acabo junts. Ara 1, 2, 3 cadenetes a l'aire i punt alt a l'esquena de la primera cadeneta.
I ara doble punt i punxo en el mateix espai que havíem deixat abans. I ho acabo tot junt. Bé, doncs així anirem fent tota la volta i ens ha d'anar quedant aquesta mena de triangles així. Ja he acabat la volta i ara la tanco. Veieu? Que m'han anat quedant aquests triangles. Bé, la volta següent és molt i molt semblant, però una mica menys de feina. Veureu, començarem igualment amb 3 cadenetes per fer un punt alt doble sense acabar-lo. D'acord? I ara els tanquem els dos junts. Ara el mateix, a l'altra banda. Hem de, com si anéssim a fer un rombe amb els dos triangles, veieu? Com si fos un rombe. I ara faig 3 punts de cadeneta, fluixets, no els apreteu, i torno a punxar en el mateix espai per tornar a tancar el rombe. Aquí igual, veieu, ja estic fent el triangle de dalt, representa, i ara 3 cadenetes fluixetes. I tornem-hi, punxem en el mateix. Sempre el primer lateral que fem és punxant en el mateix lloc que havíem punxat la vegada anterior. I aquí punxem en el lloc nou. No sé si es veu prou bé. Ara aixecaré una mica més la càmera. A veure si així es veu millor. 3 cadenetes i un punt alt doble sense acabar punxat en el mateix lloc de l'última vegada i un altre punt alt doble sense acabar, veieu? I aquí tanco. I ara, com que vull acabar de fer el triangle de dalt, punxo aquí i faig un punt alt doble sense acabar i un altre punt alt doble sense acabar. A veure, aquesta llana sempre em complica la vida perquè agafo un pèl que no toca. Ara. I tanco tot junt. I aquí 3 cadenetes. I tornem. En l'últim punt on he punxat faré 2 punts alts dobles sense acabar. A veure. Ara. 2 punts alts dobles sense acabar. Ara. I tanco tot junt. Ara faig l'altra part, l'últim lateral del triangle superior, tanco tot junt. I ara 3 cadenetes. Veieu? Vaig tancant els triangles aquests. De fet, representa que és com una flor. No sé si es veu. Amb els 6 pètals, una flor, una estrella, no sé. Bé, doncs això és el que hem d'anar fent tota la passada. Perfecte. A veure, que aquesta llana aquí estava. El problema de treballar amb aquesta llana és això, no? Que té moltes imperfeccions. Però després el resultat final és molt agraït. Mireu, ara us ha de quedar així. Un cercle que l'heu de poder posar pla, que té aquesta mena de flors,
en aquesta franja. Ara el que farem serà una passada de punts alts fent un punt alt aquí en l'extrem del triangle de dalt, bé, un punt alt en aquest punt i 4 punts alts dins de la base del triangle. 2, 3 i 4. Fluixets, no tibeu perquè si no perdreu la circumferència aquesta. Començarà a fer cassoleta. Ai, punyeta de llana. Bé. Un punt alt, veieu? Veieu que hi ha els dos triangles aquests que miren avall? Entremig dels dos triangles un punt alt i a la base del triangle 4 punts alts. 1, 2, 3 i 4. Entre els dos triangles un punt alt i a la base 4. 2, 3, 4. 2, 3 i 4. I agafarem tot el punt. Aquí no estem augmentant res perquè les flors aquestes ocupen 5 punts. I jo li estic donant 5 punts a cada flor. Amb la qual cosa el que estic fent és que comenci a tancar una mica, perquè no pretenem que segueixi obrint-se tota l'estona aquest cercle. Aquí es comença a tancar una mica. Bé, doncs això ho anirem fent tota la volta, fins que tornem a estar al punt d'inici. Molt bé. Ja tenim la passada de punts alts. Ara hem de fer una altra passada de punts alts, incrementant un punt cada 20 punts. Per tant, jo faré 19 punts i al punt número 20 faré 2 punts a la mateixa cadeneta. D'acord? Doncs fem 3 punts d'alçada i 1, 2, 3, 4, 5, 15, 16, 17, 18, 19 i ara en l'espai del 20 faig 2 punts alts i torno a començar a comptar. D'acord? Això ho faré tota la passada. El punt 20 el faré 2 vegades i seguiré teixint. D'acord, hem tancat la passada amb un punt passat. Veieu? Punxat, punt passat. I ara el que farem, la propera volta, tornarà a ser punt de xarxa. Per tant, faig 3 punts d'alçada que corresponen a un punt alt, un punt de cadeneta, que serà el punt que em saltaré, i punxo en el següent, amb un punt alt.
cadeneta amb ensalt 1 i punt alt en el següent. Cadeneta amb ensalt 1 i punt alt en el següent. Cadeneta amb ensalt 1 i punt alt en el següent. I així serà tota la volta. I la que ve a continuació tornarà a ser una volta de punts alts, augmentant un punt cada 20 punts. Ja sé que ara, en aquests augments després del dibuix, no quadren exactament el donar el tom a la volta, però no passa res, d'acord? Vosaltres cada 20 punts feu un augment i al final, si us en queden, no ho sé, 16 o els que siguin, que us quedin, 3 o 10, no passa res. Tanqueu la volta i continueu, d'acord? Així que aquesta volta la faré així, amb punt de xarxa, i la següent la faré amb punts alts o pilanets, incrementant un punt cada 20 punts. Bé, acabades aquestes voltes, aquestes 4 voltes de punts alts, hauríem de tenir 145 punts. Si no teniu els 145 punts, almenys heu de tenir punts múltiples de 5. Perquè ara, la passada que anem a fer ara torna a ser la passada de les flors. I llavors hem de tenir múltiples de 5. Si no els hi teniu, doncs desfeu unes 2 o 3 passadetes, desfeu un tram d'una passadeta i aquí podeu fer algun punt doble o, si teniu algun punt doble que us sobra, fer-lo senzill. D'acord? La qüestió és que us quadrin en un múltiple de 5. Bé, el que farem ara torna a ser el mateix que havíem fet a la passada de les flors. 3 punts de cadeneta a l'aire i comencem amb un punt doble sense acabar. D'acord? I ara els acabem els dos junts. Una altra vegada punt doble, saltem 1, 2, 3 cadenetes, punxem a la número 4, sense acabar, comencem un altre punt doble, sense acabar, i ho tanquem tot junt. Aquí 3 cadenetes i un punt alt a l'esquena de la primera cadeneta. I ara tornem. Agafar 2 bagues, punt alt doble sense acabar, punxat en el mateix espai que l'última vegada, punt alt doble sense acabar i els acabem tots junts. Sí? I ja tenim el triangle. Vinga, tornem a agafar 2 bagues, punxem a la quarta cadeneta, punt sense acabar, 2 bagues, punxem en el mateix lloc, punt sense acabar i els acabem els dos junts. 3 cadenetes i punt alt a l'esquena de la primera cadeneta. Agafem 2 bagues i punt doble sense acabar i punt al doble sense acabar. Els tanquem junts i anem a la quarta cadeneta a fer el mateix. I 3 cadenetes i un punt alt a l'esquena de la primera cadeneta. I això és el que anirem fent tota la passada, d'acord? Després, a la següent passada, recordeu que fem al revés.
Aquí hem obert un triangle i aquí el tancarem. Sí? Doncs anem fent. Bé, un cop ja hem acabat les flors aquestes, que les hem fet igual com les havíem fet més amunt, quan les hem fet en la primera sanefa, doncs ara el que fem és, igual que l'altra vegada també, a les passades, a les bases dels triangles, farem 4 punts alts o pilanets i a les unions o als vèrtexs dels triangles farem 2 punts alts. Abans havíem fet un punt alt. Ara en farem 2. Farem tota la passada així, 4 a la base i 2 en el vèrtex. Acabada aquesta passada, veieu que han anat quedant 4 i 2, 4 i 2. Doncs acabada aquesta passada, ara farem una passada de punts alts amb xarxa, o sigui, un punt alt, una cadeneta, em salto un punt i vaig al següent. Una cadeneta, em salto un punt i vaig al següent amb un punt alt. Una cadeneta, em salto un punt i vaig al següent amb un punt alt. I faré tota la passada així i la passada següent la faré tota sencera de punts alts. I després ja començarem a fer la divisió per les mànigues i el cos i el tronc. Bé, mireu, he acabat de fer la volta de punts alts, veieu? I el que he fet ha sigut, aquí, en el lloc on m'he quedat, he posat un marcador. Llavors, plego el ponxo pel mig i poso un altre marcador del mateix color a l'altre extrem. D'acord? I així tinc les dues puntes del ponxo un cop plegat pel mig. Llavors ara, amb la cinta mètrica, medeixo des del marcador i per tot el contorn del ponxo medeixo 60 centímetres i li poso, que no es veu, li poso un marcador en el punt dels 60 centímetres. I ara tombaré el xal, el ponxo i faré el mateix. Començaré medint aquí el marcador i resseguint el contorn miraré on marcar els 60 centímetres i posaré l'altre marcador. D'acord? I ara el que faré serà unir un verd amb un groc, que de fet el que faré serà unir el punt i treure el groc. D'acord? I aquí el mateix, el verd amb el groc i val. Ara tinc
començant des d'un cantó. Això serà l'espai de la màniga. Això serà l'espai de la màniga. Tot això serà el cos i aquí tornarem a tenir l'altra màniga. Llavors, com ho farem això? Doncs ho farem de la següent manera. Com que aquí tinc la llaçada, ara el que faig és només marcar l'altra banda de la màniga. I el que faré serà a partir d'aquest punt on estic amb la llaçada, faig 8 cadenetes en l'aire, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, i vaig a buscar el marcador de marcar la màniga. I aquí faig un punt alt en el forat on hi havia el marcador. Ara ja puc treure el marcador. I ara faré un punt alt a cada punt fins a arribar al següent marcador. I estic teixint només el que serà el cos, perquè la màniga l'he deixat com en un costat. I ara només faig aquesta passada al voltant de tot el que serà el cos. Faig aquesta per dividir els espais i després en faré una altra per omplir les cadenetes que he fet en l'aire, per tenir una passada de pilanets. Mireu, ja estic. Ja arribo. D'acord. Aquest marcador em diu que aquest espai, que això que tinc aquí, és la màniga. Per tant, aquí faré l'últim punt alt en el punt del marcador. Trauré el marcador només d'aquest cantó. I ara faré 8 cadenetes en l'aire, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I ara vaig a fer el punt alt en el punt on està el marcador. I ara ja puc treure el marcador. I he de resseguir un altre cop fins a arribar a l'altra banda. He de seguir fent punts alts. Per tant, a cada punt, a cada cadeneta, diguem, de la passada anterior, un punt alt, fins a arribar a les cadenetes que he fet per unir el davant amb el darrere. Quan arribi a la zona de les cadenetes, seguiré teixint un punt alt a cada cadeneta. I després faré l'altra banda del ponxo. Si això, per exemple, és al darrere, ara faig un punt alt a cada cadeneta i segueixo teixint un punt alt a cada punt fins a arribar a l'altra banda, a les cadenetes de l'altra banda, que també faré un punt alt a cada cadeneta.
ja acabo l'última cadeneta, l'últim punt a la cadeneta de cadenetes en l'aire de sota el braç, i ara ja segueixo amb la part del davant del ponxo amb un punt alt a cada cadeneta. I quan arribaré a les cadenetes en l'aire de l'altra banda, també faré un punt alt a cada cadeneta i en acabar les cadenetes ja tancaré el que és aquesta secció, diguem, del ponxo. Ja estic arribant al final. Segueixo acabant la part del davant i arribo a les cadenetes en l'aire, que són les que queden sota el braç, marcant la màniga. I aquí faig un punt alt a cada cadeneta. Ara, perdoneu, que aquell punt estava molt apretat. Aquesta llana, com que fa gruixut i prim, doncs de vegades alguns punts queden, quan la llana és prima, queden molt apretats. Però bueno, ja veieu com funciona això. Ara veureu com acabo aquesta part, que ja em queden poques cadenetes per omplir. Ara sí. Bé, doncs ara faig un parell de punts alts, ara un parell de mig punt alt. Sabeu que el mig punt alt es fa igual, s'agafa vaga, es punxa, s'agafa vaga, però ara es passen tots de cop. I ara un parell de punts baixos. D'acord, a partir d'aquí començaré a agafar punts, d'acord? Que això ja serà per posar les agulles. Aquí ja els puc agafar directament amb les agulles, els punts. Veieu? Perquè aquí farà el canaler. El qui vulgui fer el canaler amb el ganxet, doncs a partir d'aquí fa 10 o 12 punts i comença a treballar a ganxet tot el canaler. Jo el canaler ja sabeu que prefereixo fer-lo amb agulles. Llavors agafo tots els punts així, tot al voltant del que és el cos, i faig un canaler 1 per 1 d'uns 10 centímetres, aproximadament, entre 8 i 10. I després ja estarà. Només em quedarà, que això és, si ho voleu fer, ho feu, i si no, no. Em quedarà aquí a les mànigues, doncs, si voleu fer-hi algun acabadet, algunes ones o alguns picots. Aquesta llana la veritat és que no ho necessita, perquè com que ella sola ja fa aquesta mena de dibuix, doncs no li caldria. Però bueno, es pot fer. Jo ara el que vaig a fer és el canaler i ja us torno a veure o em torno a connectar quan estigui el ponxo acabat amb el canaler. D'acord? Doncs espero que us hagi agradat molt. Espero que us hagi agradat molt. I
i que el pugueu fer, que si teniu cap dubte, com sempre us dic, ho podeu posar als comentaris. I jo us ajudaré amb tot el que pugui. Doncs, molt bé. M'acomiado, després només afegiré la foto. M'acomiado de vosaltres. Adéu.